Bona tarda i benvingudes i benvinguts a la presentació del llibre No t'escondes amb la intervenció de Marta Foix i Toni Càtedra. Marta Foix és psicòloga clínica i psicoterapeuta, té un màster en psicologia clínica i un en psicofarmacologia. Té un postgrau també en trastorns de la conducta alimentària i alimentació conscient. És autora dels llibres Quién dijo ansiedad i No t'escondes. Per últim, és experta en teràpia de parella i familiar. Toni Càtedra és psicòleg de les organitzacions amb un postgrau de coaching executiu, màster en recursos humans i un altre en psicologia clínica. Treballa en formació i coaching en les organitzacions des de fa més de 10 anys com a consultor. Abans de començar, us recordem que l'activitat tindrà una durada d'una hora, amb una primera part de presentació per part dels ponents i un espai final destinat al torn de preguntes. Us informem també que la sessió serà gravada fins al torn de preguntes i que l'organitzador prohibeix expressament el registre audiovisual i la posterior difusió o exhibició de la imatge en qualsevol suport. Així doncs, iniciem l'activitat. Quan vulgueu, Marta, Toni, ja podeu començar. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Molt bé, doncs gràcies. Deixem de compartir, Marta. Comences tu? Comença tu mateix. Començo jo? Bueno, benvinguts i benvingudes. Sí que us agradaria, si ho podeu fer, eh? Sé que teniu la càmera apagada i evidentment també tenim el tema del micròfon apagat, no? Però si voleu posar la càmera, us ho agraïm. Si no pot ser, doncs no pot ser. Però és una manera també de tenir una mica de feedback, ja que ara de moment serà una mica monòleg perquè parlarem durant 20 minuts, mitja horeta i després passaran les preguntes que vulgueu fer. Però és una manera també de tenir una mica més d'interacció. I aprofitant també, no, Marta, que el llibre es diu No t'escondas, hombre, no os escondáis, sempre que se pueda, no? Si voleu, pues ho agraïm. I si no, pues com diem, pues no passa res. Disculpeu, podran activar la càmera i micròfon quan deixem de gravar al final d'aquesta primera part expositiva. Vale, la càmera llavors Així és. tampoc. Vale, molt bé. Correcte. I, vale, aprofitarem, això sí que farem, que de tant en tant farem alguna pregunta, val? I el xat, si voleu, sense dir noms nosaltres, si voleu respondre dintre del xat la pregunta que fem, doncs ho agrairem, vale? Sí? Només això, per començar. Pues molt bé. Per on començaria, Marta? Una mica per on va sortir la idea de fer Sí, el llibre? una presentació d'idees Bueno, creatives, sí. mira, com a presentació, d'on va sortir aquesta idea, no? Perquè a vegades s'ho pregunten, oye, ¿de dónde salió la idea de hacer el libro? Pues això ja fa molt de temps que la Marta i jo som parella, a més de psicòlegs, i volíem fer pues, un llibre. Volíem fer un llibre per un sentit també de valors, de contribució i tot això. Gràcies. I volíem fer pues, tot aquest tema del llibre. Va sortir la idea pues, durant l'època del coronavirus, que era aquell moment també que deies, i ara què podem fer, no? Ara s'ha parat tot, tota l'economia, tot està parat. I van fer aquesta pregunta, no? Com els coaches i els psicòlegs sempre fem preguntes, es van fer aquesta pregunta. Què podem fer que depengui només, realment, només de nosaltres, no? I van pensar això. Pues mira, una cosa que podem fer per seguir contribuint és fer un llibre. I d'aquí va sortir una mica aquesta idea de fer aquest llibre. Vols afegir coses, Marta? Sí, una mica, doncs, aprofitant aquesta època de la pandèmia, que va ser una època on jo crec que tots hem estat molt focalitzats en veure com avançar tot i veure com poder sortir d'aquell moment. De fet, vam intentar fer una mica el forn del llibre en aquell moment i la idea o una mica l'esquema del que volíem plasmar va sortir en aquell moment, no? Una mica el títol, que ja heu vist que és un títol una mica, doncs, bueno, com un imperatiu de no t'escondes, vol significar una mica, doncs, treure l'essència de cada persona i d'alguna manera, doncs, veure que tenim a vegades moltes coses, a vegades, que per pors i altres temes costen molt de sortir a la llum d'alguna manera. Sí, perquè aprofitar amb això que diu la Marta, si féssim aquesta pregunta a vosaltres, per posar-la en el xat, per què la gent s'amaga? Per què s'esconde la gent? Què diríeu? Si algú vol posar alguna cosa al xat, per què s'amaga la gent? Per què no mostra el que realment és? Al final és com unes matriusques, no? Que tenim tres, quatre capes, mostrem una que és socialment, pues, a lo millor acceptada, el que s'espera de nosaltres, però a lo millor l'essència, no acabem de mostrar-la, no? I això, pues, a vegades, porta problemes, perquè estem donant una imatge que està distorsionada, que no és la nostra, i que això representa a vegades molts problemes. No encaixes a treballs, no encaixes amb parelles,
no encaixes amb un entorn, però la gent ho fa, no? I si ho fas, que té un benefici, no? Al cap i a la fi. Sí, us animeu a posar alguna cosa aquí al xat de per què la gent s'amaga? Bueno, si nosaltres féssim una mica d'història, quan vam fer l'inici del llibre, mira, que guai, moltes gràcies, eh? Per no... Ah, que bueno. Per por a no agradar, baixa autoestima. Perfecte, aquest és un tema. I ara, això per què ho preguntaven? I gràcies, per contestar, per aquest feedback, perquè el que volem introduir és el que vosaltres penseu també i contrastar amb vosaltres per què la gent s'amaga. Quan nosaltres, la Marta i jo, vam fer un mapa mental d'aquesta pregunta, oye, Marta, què passa? La gent se esconde, no se mostra com és, te'n recordes? Que ho vam fer allà a la... Tinc la imatge perquè va ser a la terrassa d'on vivien abans, un dia de sol, i veien, a veure, s'amaguen per què? Doncs pues mira, s'amaguen moltes vegades perquè no tenen ni autoconeixement de com són, no? Bueno, doncs aquí ja tenim un problema. S'amaguen moltes vegades també perquè ni tan sols coneixen els seus valors. Ostres, clar, si no conegués els meus valors també i no sé què rigeix la meva vida, doncs també no sé ni què mostrar a mi, no? També la gent s'amaga perquè, bueno, doncs a vegades no sap ni comunicar-se, no? Ni comunicar-se amb ell mateix ni comunicar amb la resta. A vegades també s'amaga perquè no té autoconfiança, que és un tema també que treballem al llibre, tot el tema de la confiança i l'autoconfiança. A vegades també s'amaga perquè té moltes pors, no? El que deia la nostra companya aquí pel xat, perquè té por, no? I la por, al cap i a la fi, és el que ens separa d'on estem, on volem estar. Per què també ens amaguem? Pues perquè a vegades no ens agrada mostrar la nostra vulnerabilitat. I s'han fet estudis que comentarem després, pues que a la gent, al cap i a la fi, el que ens agrada també és la gent que és com tu, la gent que té por, la gent que a vegades la caga, i no sé, pues gent normal, sí? Que expressa una mica com es sent, que necessita i totes aquestes coses. Però sí, i també la gent amaga moltes vegades aquesta aprovació social que coneixeu vosaltres també com a psicòlegs, d'agradar a la resta de persones i no mostrar el que necessiten, que és el que treballem també moltes vegades a les sessions, també tu trobes molt, Marta, a les sessions individuals, com les sessions també d'empresa, que és el tema d'assertivitat. I no sé qui més, Marta, per dir-ho d'alguna manera. Sí, d'alguna manera, bueno, el que ha dit el Toni, no, que al final doncs, hi ha molts motius pels quals no ens mostrem com som o amb aquella essència. Evidentment, el llibre tracta molt del tema de la seguretat, del tema de les pors, del tema dels bloquejos, que realment ens impedeix poder afrontar un dia a dia molt més sa i molt més adaptatiu. I també, evidentment, d'aquesta necessitat o molts cops dependència de aprovació que tenim socialment, no? Avui en dia la pressió social és molt complicada i, de fet, per molt que vulguem estar una mica aïllats, hi ha una certa demanda social d'agradar a tothom. I aquest és un tema que ho vam plantejar al llibre. De fet, doncs, és una mica el fil conductor de molts dels capítols, perquè creiem que hem de baixar la intensitat d'aquesta demanda o ganes de sempre agradar a la gent, no? Aquest tema de pressió social i de sempre voler agradar a tothom, que és bastant complicat. El llibre, quan van fer els capítols, ho van fer en aquest sentit d'una manera molt orgànica, no? En el sentit de que primer van comentar, pues això, què era això de l'autenticitat, perquè si us fixeu en el llibre, es diu, pues no t'escondas, no t'amaguis, i a sota posa com encajar sin renunciar a tu autenticitat, no? Us ho ensenyo aquí. I clar, per què diem això? Com encajar sin renunciar a tu autenticitat? És una cosa que a vegades xirria una mica, no? Perquè dius, ostres, si sóc autèntic, i he d'encaixar, ja deixo de ser autèntic, no és totalment això. Es tracta de, com estem, ja estem bé, ja és suficient. El tema és com encaixo quan jo sóc i com també ho poso a disposició també de la resta de persones, com em comunico i com m'adapto. Al final, agafant el que diu la Marta, que és molt interessant, vivim en una societat una mica estranya, a vegades molt bipolar, perquè per una banda se'ns està demanant que siguem autèntics, originals, este factor X, no? Això que venen molt a la televisió, i per una altra banda t'estan demanant que encaixis, que dintre d'aquest sistema siguis tribal, siguis familiar, encaixis a l'empresa, no surtis de la norma, no? I és molt difícil a vegades encaixar tot això. Quan vam fer el llibre també, una pregunta que ens feien nosaltres és, ostres, quin llibre m'hagués agradat a mi
llegir, no sé, quan era més jove, però no quan era més jove, no, jo amb 18 anys ni 19, és que també quan tenia 35. Perquè al cap i a la fi el que hem volgut també transmetre, no?, és com un llibre que serveixi com una guia, pues, per detectar sobretot aquelles àrees que sí o sí, los más, que has de veure de com és, com et comuniques, reconèixer les pors. També hi ha un capítol que parlem molt del tema de les creences, de quines creences tenim, com ens ajuden, com es limiten, com es trenca una creença. També, si parléssim de com està escrit el llibre, vols entrar tu, Marta? No, segueix Sí. ja, continuo, Dintre sí. de com està escrit el llibre, cada capítol sempre comencem, pues, bueno, amb una imatge. Aquesta imatge la comentàvem també amb la Marta. Tots els dibuixos, sempre, qualsevol capítol comença amb un dibuix. Amb aquest dibuix, per exemple, ens ho va fer el meu germà, perquè també era una manera d'implicar-lo en aquest projecte, i també tenia moltes ganes i dibuixa molt bé, el Genaro, i ho va fer d'aquesta manera. Sempre començava amb un dibuix, amb una frase també que introdueix el capítol, fent també una part que és més vivencial. És un llibre que és vivencial, parlem de vivències pròpies, doncs evidentment amb l'experiència que tenim, tant en el pla més personal com en el pla professional, podem parlar d'aquestes experiències. Després, aquestes experiències, posem teories que no són nostres, no és una cosa que sigui nostra, però hi ha bibliografia complementària de gent, pues, evidentment, amb molta solera dintre d'aquests temes, com pot ser Juan Carlos Cubeiro, o Gasalla, o mil persones. I d'aquesta manera, després, quan he explicat aquesta part també teòrica vinculada a la pràctica, acabem sempre amb un pla d'acció i amb una metàfora o una faula. És a dir, hem fet un llibre una mica que sigui per parlar de temes molt complexes, perquè al cap i a la fi parlem de temes complexes, però d'una manera molt fàcil i molt amena, no, Marta? Molt... Sí, la idea realment era fer un llibre que no fos un llibre teòric ni tampoc un llibre únicament doncs, còmic, no? Agafar aquest equilibri era una mica el repte que hem tingut. De fet, per això comencem sempre, com deia el Toni, cada capítol amb una certa història personal que hem viscut d'algun tema, a la feina, a casa, a la vida personal, que això ens permet enllaçar amb alguna problemàtica rutinària que ens podem trobar tots, no? Des d'algun tema que em pot passar a la feina, amb la parella, amb els amics, amb els companys, i així poder tot això reforçar-ho en qualsevol teoria del que deia el Toni, no? Dels grans mestres una mica teòrics de la psicologia, filosofia, política, etcètera, que donen un recolzament a tot allò que hem viscut perquè d'alguna manera qui llegeix el llibre vegi que hi ha un enllaç amb experiències i amb un trasfons realment doncs, que pot tenir un aprenentatge per qualsevol. No? Creiem que era una mica el fil conductor del llibre, començar amb allò que hem viscut i enllaçar-ho, evidentment, amb teoria que creiem que té gràcia poder-la fer coincidir. I una mica doncs, aquesta és la gràcia que hem intentat fer del llibre. També moltes vegades, com que la Marta es dedica més a la psicologia clínica i jo més a la psicologia de les organitzacions, es pregunten ja, però Toni, aquest llibre que heu escrit junts, a part de ser difícil, que ja entrem també dintre una mica de les bambalines, no?, d'escriure un llibre, què és? És que és un llibre més de psicologia clínica, és més un llibre de psicologia de les organitzacions. Mireu, és un llibre, no és un llibre d'autoajuda, perquè no m'agrada això de l'autoajuda, és un llibre d'ajuda, no? I és un llibre que tractem tant un tema més personal, no? No és entrar tant en la clínica de primera No. manera, però més de situacions quotidianes del dia a dia, més familiars, socials, d'amics i tot això. I també hi ha un pla, una vessant també, que seria més d'empresa. Hem conjugat una mica aquestes experiències, o sigui, està una mica equilibrat en aquest sentit, no? Sí, potser classificar-ho en un tipus de categoria és una mica difícil perquè creiem que és més un llibre de reflexió, també divertit d'alguna manera, perquè al final són experiències que tots d'alguna manera podem viure en dies quotidians normals de la nostra vida, i al final crec que ens podem sentir reflectits quan ho llegim, de que algú segurament, algun capítol es pot sentir identificat o ha viscut, no? Llavors aquesta part crec que fa que podem connectar molt més amb el que estem llegint, que és el que al final ens agrada, no? Llegim alguna cosa, ens porta a la ment alguna idea, visualitzem alguna cosa que hem viscut o almenys que ens agradaria viure d'alguna manera, en un futur també. Correcte. També, dintre d'aquesta humilitat, no?, amb la que està escrit aquest llibre, a vegades hi ha persones, pues, també com vosaltres, amb molta solera, que tenen molta experiència i diuen, però llavors m'agrada molt el que me'n comentes, però seria un llibre per mi? I jo dic, bueno, a lo millor sí, a lo millor no.
Però la gent que conec molt, no?, i que faig moltes formacions amb ells o amb elles, que coneixen jo i la Marta, a vegades li dic, no sé si t'aportarà molt. I una vegada s'ho han llegit, com a testimoni, quan ho han llegit, diuen, Toni, m'ha encantat, no? Toni i Marta ens ha encantat, no? Per què? Perquè està escrit d'una manera molt propera. Tot el llibre ho fem en primera persona. Independentment si aquell capítol, fragment, experiència, ho ha escrit més aviat la Marta o ho he escrit jo, sempre ho fem en primera persona. No ho fem en plural, però per un sentit perquè sigui més proper. I sempre és com si estiguéssim tota l'estona parlant amb tu. No parem tan bé com feu vosaltres i nosaltres, com a psicòlegs o com a coaches, fem moltes preguntes. I contínuament dintre del llibre no parem de fer preguntes a aquella persona com si estiguéssim parlant amb ell, no? D'aquesta manera, quan ens han donat aquest feedback, diuen, és que vaig començar el llibre, com t'ho comentava l'altre dia una altra persona, no? Ho he començat aquest cap de setmana i és que no he pogut parar de llegir-lo, no? I és que és això, és que parlem de temes que són realment a vegades complicats, però ho fem, pues, bueno, amb aquesta facilitat o que sigui entendible, no? Que és del que es tracta, no? Sí, al final la mica la idea és que sigui una lectura ràpida, que potser costa parar al mig del llibre quan ja l'has començat, perquè de fet ens va dir la gent, no? L'he començat, tot i que hi ha gent que evidentment et diu no tinc molt temps, no soc de llegir, em costa trobar el moment, etc. Però quan el començo tinc ganes d'avançar perquè veig que hi ha coses que em piquen la curiositat, que vull veure com ho plantegeu, amb la qual cosa creiem que al final no és un llibre pesat, sinó que es fa bastant, no sé si diu divertit, però almenys entretingut, que és també una mica l'objectiu al final, no? Jo crec que quan llegim un llibre tots volem que no ens avorreixi i que no es quedi allà damunt de la taula de la nit de forma que agafi pols, no? I crec que això, doncs, pel feedback que la gent que l'hagi ens ha donat, és així, és cert, i, bueno, no es queda allà a la taula de la nit, cosa que ja és important. I això de que és divertit, sí que és divertit, perquè ens ho diuen moltes vegades, i a vegades ens diuen, és que és com si, com que ens coneixen moltes, bueno, persones que han comprat el llibre, evidentment, diuen, és que és com si estigués parlant amb tu, no? Ho noto molt proper, i d'això es tractava. També hi ha molts capítols, molt diferents, ja veureu, no?, si esteu interessats. I hi ha un capítol també que parlem del tema de comunicació. Comunicació també, com he de comunicar amb diferents persones que són diferents a nosaltres, que a vegades tenim problemes amb això, no? I també, bueno, està fet d'una manera diferent, en base a la metodologia més aviat del disc, i també ho fem de manera molt propera i el que surt allà és molt, molt simpàtic, no?, de com està escrit. A vegades també ens comenteu, bueno, però què hi ha més part de la Marta o del Toni? I al final està molt barrejat, molt dels dos, no? També hi ha una part del llibre que parlem de temes que, com la introversió, l'extroversió, el racional, emocional, tots aquests temes, i està fent també d'una manera que, com que jo i Marta pues, tenim també les nostres similituds i les nostres diferències, hi ha una part més d'ella i una part més de mi. I també em puc conjugar aquestes coses que a vegades són difícils també de conjugar quan escrius un llibre a quatre mans, però al final es va fer fàcil, no? Sí, jo crec que la idea era que la base era fer un fil conductor de conèixer-te més a tu mateix, això que servís per tenir també un coneixement millor dels altres, i al final veure que molts cops molts dels problemes o petits drames que tenim al dia a dia es poden solucionar una mica o baixar intensitats si ens coneixem millor. Creiem que l'objectiu de poder donar una visió de com som o com podem fer una mica diferent al nostre dia a dia, també l'hem plasmat al llibre, no? Al final, com he dit abans, és un tema de reflexió d'un mateix per conèixer-te millor, per tenir potser més eines de dir soc així i ho puc potenciar, i a la vegada també aquesta percepció de conèixer-te un mateix ajuda a que tinguis també una empatia millor per conèixer els altres, no? És a dir, si jo em conec molt bé, potser tinc més facilitat en que sigui flexible en conèixer la resta de gent que m'envolta. I una mica al final hem partit de que la vida és relacions socials, relacions personals, i com millor coneixem al final com som, ens és molt més fàcil passar un dia a dia el més serè possible. Sí, jo, si hagués d'afegir alguna cosa, Marta, o si sintetitzar tots els beneficis una mica el que t'emportes amb aquest llibre, seria això, pues una mica conèixer els teus patrons de comportament, com m'acostumo a comportar, no? Perquè aquests patrons i no altres. També una mica, a vegades, aconseguir també influir en tu mateix i en la resta de persones, també serveix per construir relacions de valors,
perquè evidentment la comunicació és d'una altra manera. I és un llibre també que t'ajuda com a prevenir conflicte, tot i que el tema del conflicte no el tracté com a tal, però sí que no parlem d'evitar, sinó de prevenir el conflicte. També parlem d'un benefici que tens com descobrir que ser un mateix al final és més rentable que no fer com tenir una màscara o fer un paper que no et toca, no? Relacionat amb això de l'assertivitat. I també visibilitzar-te, no? Que tal com estamos, ja estamos bien. Si és que esto es correcte, no? I al final guanyem més, ens agradem més nosaltres quan deixem les caretes i ens sentim més còmodes i tot és més fàcil i més relaxat, no? Sí, una mica és trobar arguments que els creiem, que els defensem, per veure que ser un mateix té beneficis, encara que a vegades sembli complicat sortir una mica d'aquesta bombolla perquè creem una cuirassa o una mica un escut. Defensem molt, potser jo crec que és una mica també un dels punts forts del llibre, defensem ser un mateix i realment que ens ho podem creure, no? Perquè a vegades és una frase feta que diem, però no ens acabem de creure. I potser al llibre donem diferents punts de vista on ens anima o ens provoca una mica, doncs, mira la part bona o el cost-benefici, el final emocional que té, ser al màxim tu mateix. Al final del llibre, el que vam fer nosaltres és fer pues, com una enquesta. I vam preguntar a la gent què entenien ells o elles per el tema de ser autèntic. I preguntàvem, no?, a través del Mentimeter, oye, què és ser autèntic? Si nosaltres, Marta i jo, us preguntéssim a vosaltres i voleu, si posar aquí al chat, què és ser autèntic, què diríeu? Què és ser autèntic? Deixem un minutet si volen Sí. posar alguna cosa. És això de ser autèntic? Què és una persona autèntica? Bé, el que van contestar ells quan van fer l'entrevista són coses que són molt apartades de la realitat televisiva i aquestes coses, no? Van dir coses com aquestes, a veure què us sembla. Ser autèntic és ser original, ser sincero, ser honesto, ser real, ser transparente, tener seguridad, ser único, la sencillez, la confiabilidad, transmitir valores, transparente, sincera, mostrarme como soy, autocrítica, honestidad, coherència. També va sortir molt el tema de la congruència, no? Que té molt, molt, molta relació també amb les creences. Sí, que va estar molt bé perquè al cap i a la fi això ho vam fer al final, perquè no volien tampoc tenir aquest Sí, condicionament. condicionament del que digués la gent, però al cap i a la fi va sortir tot el que havien fet al llibre, no? Sí. Que està fet des d'aquesta humilitat de què entenem per ser autèntic, no? I aquesta necessitat del final que resulti més rentable mostrar-te com ets, no? Amb virtuts i amb àrees de millora, no defectes, no? Exacte. Sí, una mica la idea de tenir aquesta enquesta una mica a l'aire espontània de la gent, al final, perquè no ens condicionés i per veure si realment al final tenia sentit i coherència el que havíem plasmat al llibre. I també vam veure que estava tot molt alineat i era molt coherent amb la qual cosa. Va ser com un capítol final que volíem introduir i que va ser molt alineat amb el que d'entrada havíem plantejat com a objectiu del llibre. I si haguéssim de parlar d'alguna anècdota, alguna cosa que ens ha agradat com a tant dintre de l'escriptura del llibre, que bueno, és farragosa, no? I és bonica, però porta molt de temps, pues va ser tot una experiència personal i molt satisfactòria pues anar al Sant Jordi de l'any passat, no? I va ser una experiència molt bonica. Sí que és veritat també que fer un llibre, la part aquesta entre bambalines que no es veu, pues significa moltes vegades pues molta interlocució amb l'editorial, dir-li com vols el llibre, d'aquí quantes pàgines, quin tamany de lletra, no? Que la gent no s'avorreixi, i aquestes coses. I això porta també muchos quebraderos de cabeza, però bueno, era la part final i ja Sí, de fet està. era una part, doncs, evidentment, quan tens el contingut clar, que segons és el més difícil, no? I el fil conductor, tocava la part més, bueno, més de bambalines, més logística, més operativa, que també té la seva creativitat, perquè al final tot el tema d'elegir, doncs, què volem posar a la portada, quin ha de ser el títol, com ha de ser la lletra,
com ha de ser la il·lustració. Era un tema que ens ha portat molt temps, però evidentment també era important perquè volíem que fos coherent amb el missatge del llibre. I al final creiem que, bueno, hi ha hagut una, bueno, una compatibilitat una mica de la part logística i contingut que d'entrada no sempre és fàcil, no? I de fet, doncs sí, com deia el Toni, el tema d'estar al Sant Jordi de Barcelona l'any passat a la Fira de Sant Jordi va ser com una mica el colofón final d'una experiència d'escriptura, de contingut i de logística que va aparèixer allà i bueno, va ser un dia que vam poder d'alguna manera a visualitzar la gent, visualitzar el nostre llibre i bueno, aprofitar la diada de Sant Jordi per poder-lo publicitar i fer difusió al màxim. També una cosa ja per acabar, que a vegades és difícil, és quan tens el pròleg, en aquest cas va ser José P. García, una persona que nosaltres estimem molt i sap molt del tema, pues era a vegades difícil, no?, de qui serà el prologuista, qui no serà, per què aquesta persona, per què no una altra, no? I al final, pues bueno, ha sortit aquest llibre, este és nostre hijito, no? Aquest és una mica per dintre perquè el veieu, hi ha imatges, hi ha gràfiques, hi ha estadístiques, hi ha coses, pues evidentment, que es fan que sigui la lectura sigui molt agradable. I no sé, sí, per la en tot nostra cas, banda... una mica d'això, la presentació molt general, i ara doncs, sí que la idea seria una mica doncs, que poguessin comentar preguntes vostres i el que sigui, i obrir una mica aquest monòleg perquè fos una mica més diàleg de qualsevol tema que us vulgui, bueno, que us interessi preguntar, curiositat o el que desitgeu. Pues ja hi seria, aquesta part, la part de gravació. D'acord, moltes gràcies a tots dos per la vostra presentació, per tots els coneixements que heu compartit i per presentar aquest llibre. Farem la gravació, moltes gràcies. Gràcies.